Transurfer 2 Catalunya, temporada 2, episodi 2, unim Tarragona, Vilafranca del Penedès i Barcelona. Som-hi doncs, a fer aquesta feina. Bueno, no sé ben bé què fem per aquí. Anem a baixar. Vale, aquí tenim Vilafranca. Vale, i haurem d'unir per aquí. Haurem d'unir per aquí. L'altre haurà de passar per aquí, després per Roda de Barà. Per tant, anem a fer... No, perquè primer hauríem d'unir Roda de Barà, Salomó, Vilavella, el Vendrell. I això hauria de ser el RT, el que sigui. I des del Creixell ja farem el que haguem de fer. Perquè per aquí haurem d'elevar i fer alguna estació a Roda de Barà, Salomó, Vilavella, perquè després hi ha el Serral, que vais al Serral, potser farem una... ja veurem. De moment fem l'RT, el número que sí, Rodalies Tarragona el que sí, i aquí tenim el que prové. Vale, doncs aquí anem a fer Vilavella, anem a verificar a Vilavella. No volen tren, pues res, no volen tren, anem a fer una via de pas perquè no es construeixi res. Per tant, prohibim a l'Ajuntament de construir de Vilavella el que sigui, però aquí farem la carretera on hauria d'anar el tren. Vale? Després mirarem Salomó. De moment anem a fer dues vies o tres per aquí. Plan per aquí, doncs no passa ningú. I anem a unir Vilavella i Valls tranquil·lament. Vale. Massa gran. Aviam, anem a treure això. A vegades construir no és tan fàcil. Bueno, sí, anem a fer via única per aquí, de moment. I senyals, fem servir la mateixa, que és aquesta d'aquí. Aquí, aquí. I Salomó vol... sí que vol una estació de tren. Per tant, tindrà la seva estació de tren. I aquí. I a aquesta estació hi haurà vies de pas i vies de
aturada, vale? Pels temps que s'aturin. Bueno, en aquest cas només el RT66. Bueno, traurem traiem això. Farem una coberta diferent. De moment no cobrirem. Traiem els passos soterrats i ho farem a l'estil berquinauta. Aquí serà la via de pas. Sense aturada, que ser regionals o el que sigui. I aquí i aquí. I ara fem aquí, fem els passos soterrats i després ja farem la coberta un cop haguem fet les vies, connectat les vies, vaja. Aquí fem la connexió, bueno, no, fem la connexió aquí. Aquí i aquí, d'aquest costat. I aquí. Hop. Vale. Salomó, anem a fer la línia urbana de Salomó. I després haurem de desviar cap a Roda de Berà. Sí, bé, Roda de Berà haurà d'estar l'estació per aquí. Aquí farem una estació de 4x4. Aquí s'aturaran tots els trens. Posarem un 4x4. Però traurem la coberta. Ara farem els transports urbans. Espereu, Roda de Berà. A Roda de Berà ha dit sí al tren. Per tant, no tenim problemes. Haurem de deixar que passi el temps, si no... Exacte, aquí, aquí, hop, hop. I posem aquí. Ara hem de connectar això amb les vies de Salomó. Salomó? No, Vilavella, no? No, Salomó. Jo ho estava dient bé. Aquí. Aquí.
tot aquest fins aquí. I aquí quadruple via. I farem aquesta primera línia. No hem d'oblidar de fer la línia interurbana de bus Baix Salomó, crec que o Vilavella, no me'n recordo. Bé, ara ho posarem aquí. Anem a fer la línia interurbana. Correspon bé, aquí ja està. Aquí hem de fer això, les senyals. Les senyals per aquí. Per aquí. I per aquí. Aquí. I aquí. Ara hem d'unir a Creixell les vies aquestes. Bé, aquests són els que continuen, vale. I aquests són els que van fins Vilafranca, vale. Doncs anem a travessar l'autopista. Això està bé. Això està bé. Jo faria doble via per aquí. I en tot cas, aquí molt diferent. No, perquè aquí no cal unir això. Aquest és de continuïtat. Tot el que s'hagi d'acabar s'acabarà al Vendrell. O continuarà. Crec que aquí és millor aquí. I potser aquí podríem fer fins allà. Que no estaria malament, tampoc. Aquí, pues, a l'inici. Aquí, senyals. I senyals. Anem a fer la coberta de roda de barà. Cobrirem amb aquest. Encara hem de fer el Vendrell, Ojito al dato. I recordem que el Vendrell s'aturaran
potser 3 línies. Un moment que tanco la finestra, que entra molt de soroll. Espero que no el sentiu, vale? Però ja com dir-ho, Festival de Comerç aquí. Aviam, Salomó, anem a fer a Salomó, també la seva coberta. I ja, primer fem el que hem de fer, que és el bus urbà de Vilavella, i necessitem fer la carretera que uneixi Vilavella i Valls. Aquí s'uneixen Valls i Vilavella. Valls té la seva línia urbana. En efecte, primer fem la línia urbana de Vilavella després farem la de Salomó, després farem la línia interurbana corresponent. Això que és Salomó, no? Sí, no, és Vilavella, perdó. Bus Vilavella 1. Si es faran més línies, vés a saber el que ens depararà el futur. Per tant, hem de preparar-ho com si poguessin haver-hi més línies. Benvinguts arquinautes, benvinguts aquí. Estem completant Rodalies de Tarragona. I aquí. Exacte. Ja està. Pues... no. Ja està. Ens ha posat en circulació els busos urbans de Vilavella. Passatgers... 5 busos per Vilavella. Ara anem a Salomó. Com farem això? Hauríem de fer per aquí. Hem de fer una carretera que s'elevés i fes un pont. No, podem fer-ho per aquí. Ja està, no cal elevar-ho. Ben vist. Això podria continuar fins a l'Arbós. No. Ha quedat en pla. Sí, això podria continuar fins a l'Arbós i fer... ja veurem. En fem Salomó. Podríem fer continuació fins a l'Arbós. Sí, pel Vendrell vindrà per aquí. Podríem fer que vagi fins a l'Arbós, el bus, ja que fem un bus. Fem-ho que vagi fins a l'Arbós i salti això. És interessant també. Aquí ficarem el tren. Teniu clar, no? Anem a fer l'estació. Anem a fer els preparatius de l'estació. L'Esbós. Perquè no es construeixi res per aquí. I si ens dona temps farem
això, però de moment anem a fer la línia urbana de Salomó i després farem la de l'Arboç. Aquí recordem que hi ha el tren, per tant, entenc que la via urbana va per aquí i que és via urbana per aquí, no? Ui, aquí. No, aquí ja està fet, no? Sí, està fet. Vale, ja ho hem fet bé. Vale, anem a fer la via urbana de... Ai, la via urbana, la línia urbana de Salomó. Després farem el mateix a l'Arboç. Com estarà connectat. Vale, pues ja està. Aquí. Bus Salomó. Aquí sí que és Salomó, no? Sí. Farem la línia interurbana Valls Arbós. Aquí. Per aquí no hi havia un? Sí. I aquí. Vale, pues anem a ficar en ruta bus Salomó. Up. I ara a l'Arbós anem a fer la via urbana. Vam fer aquí, pot ser un cas, per l'Arbós. No recordo si volia tren o no. No, sé que vol tren. I que volen trenito. Per tant, pues anem a fer una estació d'autobusos aquí davant de la parada de busos de la parada de tren de l'Arbós. Anem a fer i aquí. Vale, i anem a fer un depòsit de busos aquí en aquest carrer i fem bus Arbós, bus Arbós 1 i anem a fer no, hem d'anar 1, és la línia principal, després ja vindran d'altres línies. Sí, ja ho sé, estic aquí fent una línia d'autobusos quan estem construint la línia de tren. Però el mandat democràtic és el que és. Hi ha municipis que no volen tren, per tant s'ha votat i el president Méndez ens imposa fer-ho d'aquesta manera. Vale, pues això aquí, bus Arbós, anem a posar 7, 17 no, 7, que és una línia una mica més llarga. Vale. Aviam, tenim busos Tarragona o BT, perquè tenim B Nacional, B Tarragona 1, 2, 3.
B01, veieu? Tenim el B01. Barcelona, Vilanova. Doncs anem a fer el BT01. Arbós, Valls. Aquí anem a fer, jo què sé, línia verda. Anem per aquí, per aquí, per aquí, per aquí. Aquí. Ah, però per aquí no hem fet... Vale, aquí. Això era per fer això. Aquí. Aquí. Després retorna per aquí. I va a petar aquí. A baix. Per aquí, per aquí, per aquí, per aquí. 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 Op. Bueno, fem via 1, via 1 i ja està. En total passa per aquí. Prendria SAT. I després retorna aquí. Ja està. Vale. Anem a fer uns autobusos que siguin trens. 6. Tarragona, Arbós, Valls, tal. Vale. Ara hem de fer a Roda de Berà una línia de bus, vaja. En el Vendrell. Aviam, al Vendrell tenim aquest problema d'aquí que haurem de fer una elevació, per tant haurem de fer pel Vendrell l'estació del Vendrell per aquí dalt. Vale. Anem a veure pues, potser haurem de soterrar les vies. Crec que soterrem les vies fins aquí. Fins aquí. I aquí en paral·lel la tercera via. Vale, i a partir d'aquí hem de fer l'estació aquí. Estació del Vendrell, aquí. Després arribarà cap aquí. Bé, anem a fer una estació de 5 vies.
Exacte. Vale, anem a desmuntar el sistema que hi ha aquí. Perquè aquí acabarà un Rodalies Tarragona i pararà bueno, ara arreglarem això, farem la línia urbana i mirarem quant de temps portem construint tot això i veient si hem de passar al següent capítol o encara podem treballar-hi en aquest capítol. Vale, no, aquí lo ideal seria no fer aquí sí que fer la junció. Aquí, vale. Perquè aquí finalitzaríem la línia de Barcelona. Perdó. Això hem de tallar una mica, començar a elevar. Això aquí sí. Aquí. I aquí, aquí. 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 I aquí. I aquest és el que finalitza la línia que estem construint. Up. Aquí. Posem les senyals i després ja fem el que s'hagi de fer. Aquí en el Vendrell. Per aquí està l'Arbós. Per tant, això. Aquí. Això ho podem ficar per aquí. El dipòsit i ja està. No. Pues aquest fora. Això fora. Aviam, aquí. I aquí. I apa. I per aquí.
el semàfor, bueno, anem a ficar el semàfor aquí. I aquí aquí entenc jo que sí que pot haver-hi el semàforet. Aquí, aquí, i després ja per aquí ja continuarem fins a l'Arboç, però això ja serà més tard. Deixa'm mirar, 35 minuts, estem bé. Vaig a posar 20 minuts l'alarma i així acabem bé aquest capítol. Un moment que poso l'alarma. Vale. Aquí. Vale. Perfecte. Ai, no he posat l'alarma. Que avorrit. 30... Però no, 30 minuts no hem dit. 20. 20 minuts. 20 hores no. 2 hores tampoc. 20. Vale, ara sí, podem continuar. Disculpeu la petita interrupció. Anem a fer una estació d'autobusos aquí davant de l'estació. Anem a fer el dipòsit aquí. I anem a fer l'estació de busos urbans del Vendrell. Això aquí. I això pues aquí. Carrers urbans, pues jo què sé, fem arribar aquí. Edificis, hem ficat una paradeta aquí. Fiquem una paradeta aquí. Fiquem una paradeta aquí. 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 I aquí. Ja està. Usos al Vendrell. Usos Vendrell 1. I creem la línia urbana del Vendrell. Usos arquinautes. Som-hi doncs. Aquí. Que per aquí. Ui, aquí no hi ha cap. Doncs aquí no hauríem de ficar algun. Anem a ficar un aquí. Carrer La Higuera. Carrer de Tòquio. Aquí. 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 I aquí. Opa. Ara posem en circulació els 7 busos, no? 7 busos, crec que està bé. 7 busos... Bueno, 6. Bus al Vendrell i apa. I ara el que hem de fer és baix. Línia baix. RT, què? RT. Ara, espereu. RL, RT3. Exacte, RT3. RT3, baix al Vendrell. Diu així.
Apa. Entenc jo. Bueno, però podem... Exacte. Via 6, llavors. O via 5, és igual. Via 5. Passem per aquí. Passem per aquí, via 1. Via 1, via 4. Via la que sigui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sí, perfecte. I el Vendrell 5, via 5. Via 10. Vale. Via 1. No, via 1. Via 2. Correcte. Bé, crec que falta fer reformes a l'estació del Vendrell. Per tant, hem de fer prolongar les vies fins aquí. Fins aquí, ni que sigui. Vale, això fins aquí. Hem de reformar el Vendrell. Per tant, hem de fer els passos soterrats. Això és important. I ara hem de fer la coberta. Hem fet dues estacions, no? Hem fet dues estacions, per tant fem aquesta. Ara haurem de fer la quarta quan fem una estació. Tot i que el creixell podríem fer ja la coberta. Realment. Havíem fet la línia que va cap a Barcelona. Doncs anem a fer-ho. Abans de res. El creixell. Ui, però no hem fet passos soterrats ni res al creixell. Cuidao. Aquí hem de fer primer passos soterrats. Op, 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 op. Bé, i ara hem de treure tot el que és la part original. Avui farem només Rodalies Tarragona 3, em temo, almenys en aquest capítol del 22 de juliol del 1966, on estrenarem la línia RT3, i aquí. Bueno, potser després podrem fer la línia Lleida-Barcelona.
i Creixell començarà a ser una estació important. Bueno, seria Sant Vicenç de Calders, en realitat, però bueno. Principi Creixell, Vendrell, bueno, en realitat. Ara sí que amb cara i ulls fem un nus de transport. Per tant, anem a baix i anem a iniciar. Quants trens necessita la RT3? Quantes estacions? 8 per botons. Bé, de moment 4. Quins trens anem a fer servir? De vapor està clar que no. Dièsel, un de dièsel. Aquest, us sembla aquest? No em convenç. I aquest? Per 70 passatgers... No. I elèctric? Us sembla aquest? 60 passatgers... Jo crec que et pot estar bé. Provarem aquest model. I anem a ficar RT3 a 1, RT3 a 2, RT3 a 2, RT3 a 3 i RT3 a 4. Anem a fer el recorregut. Benvolguts arquinautes. No us mogueu. Farem aquest recorregut i acabarem el capítol en aquí. No, depèn del que quedi de temps. Jo diria que sí que acabem el capítol aquí. Sí, acabarem el capítol aquí. No farem cas a l'alarma, sinó que simplement tirarem endavant. Som-hi, doncs, anem a embarcar-nos al RT3. Anem de camí a baix. Benvolguts arquinautes. Estem de camí a baix. On comencen, allà acaben bastantes línies i hi haurà una línia de pas, segurament, que vingui de Lleida i vagi cap a Barcelona per Vilafranca i per allà. Segurament, tampoc ho sé encara, no ho he decidit. Anem a veure quan agafa, quants passatgers agafa. Aquí a baix el nostre benvolgut tren. De moment, cap passatger, absolutament cap. Ai, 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 benvolguts arquinautes. I continuem. Cap a Salomó. Saltem Vilavella. I continuem cap a Salomó.
I aquí a Salomó sembla que comencen a haver-hi passatgers. Mireu la coberta, està molt xula l'estació. A mi m'agrada. Espero que a vosaltres també. Vale. Això li diu roof. En Steam està posat com a roof. R-O-O-F. Roof. Faria passar el bus interurbà l'Arbós Valls. Continua cap a Roda de Berà. N'haurem de posar en circulació. Quan arribi aquest tren, ficarem en circulació l'altre tren. I estarem tranquils fins al Vendrell. I continuem l'avenç cap a Roda de Berà, on ens aturarem, on s'aturen tots els trens que passin per aquestes vies. Roda de Berà. I de moment cap passatger tampoc. Perquè sembla que està un passatger, el nostre primer passatger per aquesta línia. Benvolguts berquinautes. Continuem la nostra aventura. Continuem avançant. I anem cap a Creixell. Veiem en el fons un tren, que em sembla és un RT1, 2 o alguna així, que acaba a Creixell. Continuem la nostra aventura. Aquí a Creixell hi ha el enregistrament automàtic, no hi ha cap problema. Aprofitant, anem a carregar una mica el mòbil. Aprofitant el moment. Cal aprofitar tots els moments oportuns. Sí, sé que el Vendrell va votar que no al tren, però per necessitats operatives s'ha determinat. Finalment ha hagut una segona ronda i finalment han acceptat a canvi de gestionar la seva xarxa urbana de transport i de les deixalles. Sí, hem fet un contracte amb l'Ajuntament del Vendrell i s'ha fet un referèndum al Vendrell i una consulta, més aviat, més que referèndum, i on s'ha consultat un altre cop la qüestió del tren i s'ha decidit finalment fer-ho així. Vale? Ara avancem cap al Vendrell. Allà teniu la junció cap a la futura línia de Rodalies de Barcelona. És a dir, tindrem aquest tros compartit amb Rodalies de Barcelona. Aquest tram serà compartit, per tant aquí hi haurà bastant de trànsit ferroviari
I aquí s'ha acabat la zona compartida. I aquí arribem al nostre final de línia en el Vendrell. Via 5 del Vendrell. És l'única via actualment operativa. Els vendrellencs, de moment, hauran d'anar fins Creixell per poder arribar-se a Barcelona. 8 passatgers, atenció. 7 passatgers en el segon tren. Anem a veure la tornada. Anem cap a Creixell, 8 passatgers. Anem a veure quants d'aquests 8 passatgers baixen al Creixell. A Creixell, perdó. Aquí tenim tram comú amb Rodalies de Barcelona. I aquí continua l'aventura. Arribem cap al Creixell, al fi de la zona comuna. I anem a veure quants baixen i quants pugen. Aquí estem a Creixell. A veure quants baixen. Primer, sembla que entrarà força gent en la via 10 del Creixell. Aquí hi ha moltes connexions ferroviàries. Han baixat 6 i han pujat 7. Atenció, anem cap a Roda de Berà. Per allà està l'estació de Tarragona. Al fons hi ha l'autopista. I ens creuem amb un RT3 a Roda de Berà. A veure quants pugen i quants baixen a Roda de Berà. Després afegirem l'altre tren. 6, 7, 8, 9. Doncs ens hem quedat a 8. Anem cap a Salomó. Aquest ja ens l'hem creuat. 16 passatgers, no està mal. 6 passatgers al A3. I nosaltres anem amb 8 passatgers. No està malament per començar aquesta línia. També pot ser que el bus tregui algun... Ara mirarem quan arribem a Valls com està la línia Valls-l'Arbós. Valls... ja m'enteneu. Berquinautas, ja m'enteneu perfectament. I ara anem aquí. Ens creuem el A3 i al sortir de Salomó ens creuarem amb la 4. Sí, perquè Vilavella no vol tren.
I 28 passatgers. Ara anem cap a baix. Però aquí segurament haurem d'esperar-nos l'encreuament amb el RT3A4, que està sortint de Pareà. M'està semblant veure'l a la distància. Sí. Estem aquí aturats una petita estona. No farem el recorregut del bus, això digueu tranquils. Aquí ens encreuem, el creuem i per seguir cap a Lleida els passatgers hauran de prendre mesures. I aquí ens creuem en dues, tres, unes tres, deixeu 5, unes 6, 7 persones potser, el que es pot veure. I ara continuem. I aquestes tres vies estan per impedir que l'Ajuntament construeixi i es pugui en el seu dia fer l'estació de Vilavella. I aquí ens desviem al final del trajecte. El que sí que podem fer és el bus d'anada cap a l'Arboç. Això sí, podríem fer-ho. 28 passatgers. 22, 2, bueno. Podem fer-ho si en trobem un. Per això el BT01 aquest cap on va? Carrer de Còrdova. Mireu, va cap a l'Arboç. Anem a ficar pausa. Bé, aquests són urbans. Aquests res. I aquest ja està arribant a baix. Doncs anem a agafar aquest que arriba cap a baix. I l'últim va força ple. S'han venut totes les places. A veure, Baix l'Arboç, què tal va? Aquí la línia urbana de Baix. I ens apropem a l'estació de tren, que és l'inici de la nostra línia. Farem el viatge d'anada, només no farem tot el viatget. Estem fent un tros de la tornada. I aquí estem pujant cap a l'estació de Baix. O baixant, més aviat baixant.
Cap allà està l'estació. Exacte. Anem a fer aquest últim recorregut abans de continuar amb els propers episodis. I aquí arribem a l'estació de Valls. Allà tenim una estació baixen tots els passatgers, suposo. Exacte. I pugen dos que van cap a Vilavella. Bueno. Tres. Bueno, està bé. 4. Ara anem cap a... I continuem el nostre recorregut cap a Vilavella, de força densitat, Valls. Anem darrere d'algun d'aquests cotxes, darrere de la furgoneta, crec que és una Peugeot o una Citroën, no sé, no en tinc ni idea, però em sembla que és una cosa d'aquestes. Aquí saltem la parada perquè nosaltres som un bus interurbà que va fins l'Arbós. Doncs no ens entretindrem en fer parades que no ens pertoquen. Aquí tenim un bus que va contra direcció cap a l'estació de Valls. Així acabem una mica diferent el tema. I aquí doble via fins a un 2x2 vies. I arribem a la zona urbana de Vilavella. Com veieu allà es veuen les vies que potser algun dia veurem crear-ne andanes, etc. Esperem-ho. Veure aquesta temporada. Tot dependrà de qui hagi governant. Ja veiem passar a l'RT3 des del nostre autobús. Que va cap a Salomó. Hem d'esperar que el bus urbà està malament aquell bus, Fins de dintre sembla maco. Sí, ho estic gravant avui, que aquesta tarda hi ha l'exposició de busos clàssics a Barcelona, avui 1 de juny, sí, exacte. A les 4 de la tarda per la zona de Plaça Espanya. Veurem si m'apropo o no m'apropo. Ho veurem. Benvolguts berquinautes, ho veurem. Jo crec que ja aniré demà, no ho sé. Faré d'avui demà. Per tant, ara ens apropem a Salomó, que aquí sí que hem fet una estació de tren. Ara creuarem per sobre les vies
crec recordar. Aquí ens arribem. Crec que creuem per sobre. Aquí tenim el desviament per anar cap a l'Arboç. Nosaltres primer anirem a Salomó. Tenim 4 passatgers des de Valls i Vilavella i Vilavella, però no ho sabem. No m'he fixat quants han pujat i deixat de pujar. Aquí estem per sobre les vies. Ara es posa verd. I per aquí anem directament cap a l'estació. Per aquí. Girem cap a la dreta, cap a l'esquerra. Cap aquí. Veiem el bus urbà de Salomó i una petita zona industrial. Atravessem i aquí ens arribem a la parada interurbana de Salomó. Veurem quanta gent puja i baixa. Baixa tothom i puja una persona cap a l'Arboç. Bueno, està bé. I ara anem cap a l'Arboç. I ens col·loquem aquí per desviar-nos cap aquí. El semàfor vermell i anem cap a l'Arboç. Ara que anem recte. No me'n recordo malament. Sí, anem recte. Anem tot recte cap a l'Arboç. Amb aquesta carretera. Som-hi doncs. Aquí ja comença la zona urbana. Creuem un que va cap a Valls. Aquí veiem interurbans que creuen la vila de l'Arboç. Nosaltres anem cap aquí. Seguim el bus urbà. Almenys de moment. I creuem un bus que va cap a l'altra banda. Nosaltres creuem per aquí. Veiem el passatge de l'Arboç. Seguim tot recte a la recerca de l'estació de tren, que ara per ara no té trens. Està construïda, està mig construïda, està en obres.
però que no trigarà en algun dia oferir un servei de trens des de Barcelona. Per tant, els del Vendrell, els de Salomó, potser vagin per aquella via per fer el que hagin de fer a Barcelona. I aquí estem a l'estació de l'Arbós. Veiem quanta gent ho agafa. 11 passatgers, no està gens malament. Ara hem de veure quants interurbans estan aquí abans de fer res. Per què si van a Tarragona? Aviam. Molt estrany que vagin per aquí. Un moment, perquè aquí hi ha alguna cosa que falla. Però sí que els busos interurbans van per aquí. No van per aquí. Jo, aquest blau i taronja, blau i taronja, quins són? Blau i taronja. Tarragona-Barcelona, Tarragona-Girona. Aviam. Però no estan per què estan anant per aquí? Quan per l'altra banda va per aquí. Vaig a ficar una senyal per aquí. Punts de ruta. I des de Barcelona. On està aquest punt de ruta? Doncs hem de fer aquest punt de ruta que hem creat ara. Ai, per què no es fa? Per què no? Aviam, aquí alguna cosa amb la carretera que no està bé. Aviam si algun punt no estigui ben connectat. No ho sé. De repent que se'n vagin. Ui. Ui. Vale. Que ja veig el problema. Aquí no hem fet connexió.
A ver, no tan alto. Aquí. Ujujú. Vale, pero esto va bien para un sentido, pero para el otro sentido. Bueno, esto tengo que aquí elevar. No tanto. Vale, el azul está bien. Vale, pero el naranja, ¿qué le pasa? Bueno, el naranja va por aquí. Ahí bien. Vale, y naranja por aquí. Vale, hemos corregido esto. Y ahora sí, guardamos. Pues hay que guardar. Y mientras se guarda, nos despedimos. Pues muchas gracias, queridos Verquinatas, por haber estado aquí hoy en este episodio. Espero que os haya gustado y nos vemos en el próximo episodio. Dadle a me gusta, suscribiros y darle a la campanita que esté bien oscurita para recibir todas las notificaciones. Y tenéis en pantalla dos vídeos que os son sugeridos para continuar viendo Ludo Verkibu. Nos vemos en el próximo capítulo, que continuaremos desde el Vendrell hasta Barcelona. Pues muchas gracias a todos y que tengáis un buen día, un buen fin de semana y que seáis felices. Pues muchas gracias a todos y hasta la próxima.